porto un llibre molt especial. És especial perquè és màgic. La llegenda de Sant Jordi, però tracta del drac de Sant Jordi. I és un llibre màgic, perquè mireu, no hi ha res. Les seves pàgines són buides. Perquè es vegin, necessitem una llanterna. A veure, anem a provar-ho. Hem de passar la llanterna per les pàgines. Mireu, mireu que ja es veu. Que ho veieu? Veieu? Esteu preparats? Heu d'obrir bé els ulls. Hi havia una vegada un drac que tenia molta vergonya. Era tan vergonyós que es passava el dia dormint en una cova i només sortia de nit amb la llum de la lluna per menjar. Tenia alguns amics que li feien companyia dins la cova, els ratpenats i les cuques, i quan sortia l'acompanyaven els insectes com ara les mosques i els mosquits, les cuques de llum, les serps. Volava per sobre el bosc buscant alguna cosa per menjar i una nit va arribar al castell on vivia la princesa amb els seus pares. Allí hi havia un ramat d'ovelles que dormia. «Oh, quina gana que tinc!» es va lamentar el drac tot trist. De cop i volta va aparèixer la princesa pel darrere i va cridar: «Un drac! Que et vols menjar les meves ovelles? No ho facis, t'ho prego, són les meves amigues. Menja'm a mi si vols!» En Sant Jordi, que estava per allí ben a prop, en sentir aquestes paraules va córrer per salvar la princesa. «Ja vinc, princesa! Aquí ningú us menjarà, ni a vos ni a les ovelles!» Però quan va arribar, va veure que el drac no estava menjant pas les ovelles, sinó que estava tot sorprès per les paraules de la princesa. I el drac va respondre: «No, princesa, com vols que et mengi a tu? Ets molt bona persona i els teus pares cuiden molt bé el poble. Mai us podria fer mal. Però m'avorreixo molt, jo tampoc tinc amics». La princesa es va posar molt contenta i li va proposar al drac si volia que fossin amics. I ell de seguida li va dir que sí, i per agrair-li, li va regalar una rosa que era vermella, vermella com la sang. I en Sant Jordi també li volia agrair al drac la seva bondat i li va regalar un llibre. El drac va marxar tot content perquè tenia amics, mentre cantava una cançó. Surt sol solet, tots tenim fred, vine per Sant Jordi, vine sol solet. Si tu no vens, no puc sortir, vine per Sant Jordi, vine al meu jardí. És des d'aquell dia que quan arriba Sant Jordi ens regalem roses i llibres. Espero que us hagi agradat molt i que descanseu. Bona nit.